Bona tarda des del restaurant La Xina de la Rambla de Barcelona. El plat que farem avui és el llamàntol amb xili. Ja us presento els ingredients. Tenim el llamàntol, tenim l'escalunya, el pebrot vermell, la llima, l'all, el gingebre, el bitxo. El bitxo és un xili que és fresc. Aviam, la cuina de la Xina és una cuina normalment molt especiada i picant. I el no ser sec produeix l'efecte de picor molt més fresc. Llavors tenim el sarfull, tenim l'oli. A la Xina l'oli d'oliva, encara que ja es comença a conèixer, treballa molt amb l'oli de girassol. També està bé perquè no ens embruta cap el sabor. El sabor dels ingredients són molt més nets. Després tenim el suc de llima, el sake i el mirin. Dit això, us presento el Xin Liu, que és el que ens farà l'elaboració del plat. Primer en el wok tirem l'oli. Les propietats del wok el que fa és que agafa tot el recipient, agafa el calor, té molta potència i el que ens perdura molt més és tota la textura, el sabor de tots els productes que posem. Primer hem tirat l'all, el gingebre, i l'escalunya. Això ho saltegem una mica, que agafi una miqueta de color. I després tirem el pebrot vermell. I el llamàntol. El llamàntol l'hem escaldat, l'hem pelat i, com veieu, l'hem tallat també, no? Ara, un cop aquí, comença pròpiament la cocció del plat, no? Hem de donar bastanta potència en el wok, que agafi força calor. Tots els plats mariners o de la costa tenen molta influència del sud-est asiàtic. D'aquí la utilització de la llima i el sarfull, per exemple. Però que està totalment integrat a la Xina, a la cuina. Ara tirem el suc de llima, el sake i el mirin. Veieu que per la força d'això es redueix en seguida. La pell de llima, que la tenim remullada amb una mica d'aigua perquè perdi una mica l'amargor. El bitxo, això ja ho tirem al gust, Si us agrada molt picant, en tireu més, menys, això ja al gust de tothom. Bé, ara ja tenim el plat acabat. Aviam, això si no teniu wok a casa es pot fer perfectament amb una paella. El resultat és similar, no és igual, perquè el wok et dona aquesta cosa que tot el calor l'agafa uniforme a tots els ingredients. Com veieu, són ingredients molt normals, es troben al mercat amb tota normalitat. El que passa que quan el feu ja veureu que aquest punt d'agradolç i picant ja acabem amb el sarfull. Bé, esperem que us agradi i bona tarda. 这个菜非常好，欢迎大家来品尝。今天呢就到这里，再见。 But now it's getting late and the moon
climbing high. I want to celebrate. She's shining in your eyes. Because I'm still in love.